Maria Canals Tarragó. I va néixer? El dia 18 de novembre del 1930. A quina casa? A Cal Martí, al carrer Major. No hi viu ningú. La seva família, de quan era petita, quants eren a casa seu? Doncs mira, hi havia els avis, els meus pares i tres germans. Com era la vida al poble quan vostè era molt petiteta? Llavors era molt petita. Abans de la guerra s'ha de dir que poca cosa em recordo. Oi? Llavors, ja quan, perquè quan va estallar la guerra, doncs ja tenia que devia tingués 10 anys. I llavors, doncs ja, jo només me'n recordo de l'endarull que hi va haver. Recorda quan va començar la guerra? Jo només me'n recordo que van dir, doncs, ha començat la guerra, ha començat la guerra, i el demés, doncs, no. Ja no, era petiteta, oi? I després ja, doncs, el meu pare el van prendre cap a fortificar, diguem-ne. Primer el van prendre... Com a soldat. Ell ja va anar com a soldat, els anàvem a veure i ja a casa ja no va tornar. Ja quan se va acabar la guerra ja el van agafar. Jo no em recordo que hagués tornat a casa després de la guerra. Recorda alguna cosa de l'ambient del poble durant la guerra? És que li he de dir, oi? Hi havia un ambient, doncs, de la guerra i quan se va acabar, doncs, allò que passaven pels carrers i aquestes coses. Oi, però, doncs, per recordar-me de molta cosa, doncs, ja no. Jo, els seus records són a l'acabar la guerra, no? A l'acabar la guerra, que, doncs, durant la guerra anàvem a veure el meu pare, que n'hi havia d'altres d'aquí de Conesa, també, i vam anar a Fonolleres, me penso, però ja, jo de quan va acabar la guerra, record que ell tornés a casa, ja no en tinc. Ja no en tinc. Jo em penso que ja els van agafar, perquè els van agafar i em recordo haver anat a veure Montblanc, de Montblanc. De Montblanc ja penso que el van portar a Sòria, no sé si va seguir en algun altre lloc, perquè és clar, ja dic, érem jovens, oi? I el seu pare, durant la guerra... Era jutge. Quin càrrec va tenir a Conesa? Jutge. Jutge de pau. Jutge de pau. I què fa un jutge de pau? Quina és la seva feina? Pensa, el que deu fer ara no ho sé. Oi? Doncs ells, quan va estallar la guerra, després es veu que van venir els de Santa Coloma, doncs que volien agafar algú del poble, no van deixar prendre ningú, no van deixar prendre ningú del poble, i van dir, aquí no passa res, aquí no es pren ningú, i en la guerra no van agafar ningú. Ara, quan se va acabar la guerra, llavors ens van dir que no, perquè ell era a la presó i ens deien, aneu a buscar firmes, que no hi fet res. I ens van dir, un senyor va fer de contesta que el havia salvat el Sant Antoni del capçal del llit. I amb ell el van deixar sortir de casa. I el seu pare quan el van agafar? El meu pare, jo penso que el van agafar ja, ja dic, de la guerra a casa ja no va tornar. Jo penso que el, doncs, llavors, la retirada o el que sigui, no sé què, ja se'ls devien endur cap a la presó. Jo em recordo que el vam anar a veure a Montblanc, això sí. Doncs jo em recordo que el vam anar a veure a Montblanc, esclar, eren petitets. Oi? I de Montblanc jo no sé els dies que hi van seguir, poder no massa. I llavors, doncs, ja els devien endur cap a Sòria. Quant temps va estar pres el seu pare? Doncs, bueno, de quan se va acabar la guerra, el dia 19... de gener del 1940 el van matar. Va ser un judici... Què en saben d'això vostès? Del judici el tenim. Els papers del judici els tenim a casa, que la meva neboda els ha demanat. I els tenim. Oi? Bueno, l'acusaven de que havia mort un capellà i ell sempre deia que ell no ho havia fet. I 8 dies després de que va ser mort, llavors va venir que no ho havia fet, quan ja era mort. Va arribar l'indult? Sí, que ell no ho havia fet, que va venir el Guàrdia Civil i no sé qui, i que s'ho havien mirat i que d'allà on dèiem que no es podia veure i que ell no ho havia fet, però ell ja era mort. Altres ja l'havien perdut. Vostès sabien que el seu pare estava en pena de mort? Sí, ho sabíem, ho sabíem. Esclar, la mama ens ho va dir, oi? Ens ho deia. Esclar, el meu germà ja era més gran,
Ara, la meva germana, que també és morta, ella sempre diu, jo reconec que és el papa pels retratos, però per recordar és darrere de casa, no se'n recordava, perquè ella era nada del 34, de sigui nada. Doncs ja no es podia recordar perquè era molt joveneta, molt petiteta. Ella del pare ja no se'n recorda, però no se'n recordava. Oi? I bueno... Com els hi van... Sabien el dia de l'execució no. O com va anar tot plegat? No ho sabíem. Ho sabíem que tenia la pena de mort i un dia allà, no sé si eren les 6 del dematí, ens devien trucar dient que era mort. Llavors ens vam agafar, la mama, devien agafar amb algun cotxe, em recordo, que hi vam anar tots. Vam anar a un poblet de Tocant a Tarragona, que és la Secuita, que hi havia una germana de la meva mare. Ens vam estar allí i llavors l'endemà, entre els meus tiets, doncs que ja són tots dos morts, ells es van col·lar d'allò de les coses, em recordo que el vam enterrar a Tarragona. I al cap de poder de... No, 5 anys els feia, uns 4 anys, llavors allí, ells, aquella nínxol només ens el van llogar. I llavors un altre d'aquí, Conesa, que també hi era, bueno, dos n'hi ha enterrats. Llavors ens diu, no compres la nínxol, perquè és clar, no podíem, oi? Però tot i amb això ens el va deixar posar i encara estan juntets. Un que li deia amb el mosso, que deia Josep Nuet, me sembla, i el papa, són tots dos amb una nínxol a Tarragona. El trasbals familiar deu ser... Molt gros, perquè els pares, doncs els meus aves, vellets. La meva mare devia tenir, què tenia? Jo no ho sé, poder tenir 36 anys, en 3 criatures, i els avis. La terra no en tenia, no res, un bocinet, 4 pams nostre. Tenies de tenir gent llogada per treballar. Si no, però bueno, tot i amb això, doncs... Com s'ho va agafar la mare, això? No, la mama, molt mal, la mama i la padrina i tots, molt malament, i tota la família. Molt malament, les claves, les ho tenien d'agafar. Però per malament que tu agafessis, el dia que va ser mort, venien i et donaven el pèsem. En aquell temps, què els hi podies dir a aquella gent? Si els hi deies res, a la millor que va, doncs hauríem seguit naltres. Doncs callar i no dir res. És així. Però ho dic. Aquest senyor que ens va dir que el havia salvat el Sant Antoni va morir sol. Al costat d'un magatzem que s'estava el sol. No va tenir companyia de ningú, tampoc. No me n'alegro, però tampoc ho sento. Les coses tal com siguin. Vostès van notar algun tracte despectiu quan va passar això al poble? Algun tracte? O la gent s'havia arrepentit del que havia passat? No, arrepentir no crec que s'arrepentís ningú, no ho sé. Però mala cara tampoc ens en feien. Vam tenir molta ajuda dels veïns, tant per la banda de dalt com de baix, doncs que els veïns eren de Cala Pilar, de Cala Conxita, ens estimaven com a fills seus, perquè doncs sempre ens deien, a la més mínima ens truqueu pel que sigui. Ens ajudaven, que érem una pinya de família, doncs, diguem. Oi? Els demés anaven passant-hi. I mira, les coses han anat passant-hi, han anat passant-hi. Què has de fer? Hi havia gent que no ens fèiem, perquè sabíem el que li havia fet la denúncia, oi? Però la gent que ara ja hi ha avui dia, com no els hi vols dir adéu a aquella canalla que no en tenen cap culpa? Ja són morts els que en tenien la culpa, oi? Doncs. I amb el tema religiós, com va anar aquells primers anys del franquisme? Bueno, vostès anaven a missa? Anàvem a missa, vam fer la comunió i tots, sí, no. A missa hi anàvem. Anava la mama, i anava la padrina, i anàvem naltres, anàvem tots. Sí, sí. Ara ja fa uns anys que no hi vaig, però la missa no em queda. Si puc, el diumenge la veig. Perquè a vegades he anat a missa, i he vist amb algunes coses que penso, i ai, Déu meu, si abans feies això i allò i ara fas aquesta altra cosa, no, jo no, amb alguna persona que ja he vist, doncs, ja estic de casa, que jo ja la veig a casa i la veig tranquil·la. Participaven de les festes majors, de les festes del poble, o va haver uns anys una mica un dol familiar? Bueno, el dol, sí, dol, bueno, ens van fer anar, érem petitets, llavors, oi,
no et deixaven anar gaire postos, però quan se van fer més grans, doncs ja que les noies ens cuidàvem de l'església, això sí, feien festa, això sí, oi? Érem majorales, que deien, oi? I anàvem a la professora, portàvem la bandera, el que fos, oi? Això sí. Ja dic, les coses després van passant, oi? Vostè va anar a escola després, durant el franquisme? Poc, poquet. Primera, que ens trobàvem després de la guerra, un dia hi havia una mestra, l'altre dia no hi era. Un dia ens feia col·legi del mossèn. Jo, si va, no en sé gaire, però bueno, em vaig defensar amb el meu, oi? Els tiets me feien llegir, deien, vinga, llegeix una estona, que això ho dius bé o malament, oi? I mira, jo dic, a vegades, la neta a vegades diu, però iaia, no vas anar al col·legi? Dic, és només una setmana que jo en tota la meva vida, fill meu, perquè no hi anàvem. Em feia, la mama em deia, nena, hauries d'anar cap dalt amb un tros que teníem, que se'n diu els plans, que la padrina va treure herba, li hauries d'anar a fer companyia, perquè una persona sola semblava que fes angúnia. I mira, el que em feien fer, a fer coses, de pagès. A treballar ja de ben joveneta. Sí, i tant que sí. A treballar, de seguida. Treballava en el camp? Al camp, sí. L'hort, què ho portava? I l'avi, oi, que no... Però l'avi va morir aviat, també, oi? L'avi, el 44, ja va morir, també, perquè ja estava fumudet, però bueno, l'hort el portava el padrí, la padrina, i tots. Quan ens deien s'ha d'anar a regar, i teníem d'anar tots. Van passar gana els principis del franquisme? No. Gana no en van passar, perquè si no ens podien donar més pa, el millor tenies patates, o tenies cigrons. De tall, podien tall de cansalada, un bocinet d'arengada. Però doncs, per de dir, el que era la canalla no passava amb gana. La mama i els padrins no crec que en passessin tampoc, però bondats tampoc. Abundància no n'hi havia, perquè si tenies una mica de tocino a casa et tenia de durar per tot l'any. Com anava l'estraperlo? Recorda alguna cosa, vostè? No, jo no, perquè doncs a casa ja, esclar, el meu germà era petit per totes aquestes coses, ja no ell. Per anar a l'estraperlo, doncs no, perquè ja dic, teníem, sí, teníem animals, però ja no eren nostres, que eren de Cal Marquet, doncs, dels amos. Els cuidàvem naltres, els teníem a casa. Però, esclar, això ja hi era de l'amo, perquè portàvem terres de Cal Marquet. Portàvem totes les seves, totes, terres, portàvem bastanta. De la falange, de l'auxili social, recorda alguna cosa que el poble, vostè? Jo només recordo que després de la guerra que passaven pels carrers cridant, que els hi feien fer l'instrucció, això sí. És l'única cosa que me'n recorda. A casa es va parlar mai amb la mare o amb els padrins dels fets de com havia anat tot? O va ser una cosa que no es va tocar mai? No es va parlar molt ja. Com que tots ho sabíem, doncs ja no es ha parlat mai. Veu, en canvi ara, ho sabia que hi eren totes les cartes del meu pare, hi són, i la neboda, doncs, les arreglava. Les vols, tieta? Dic, sí. Però vol que li diga la veritat? N'he llegit 3 o 4, i no les llegeixo. Sé que les tinc allí i que ells ja les llegiran. Ja dic, també va treure el judici, doncs, com va siguer, i ell ho tinc guardat. Dic, els altres ja s'ho miraran. Però et fa aquella cosa perquè veus que els fan parlar també amb les cartes. Arriba a Espanya, l'any de la victòria, viva Franco, coses que ho tenien d'escriure i no ho sentien. Perquè és veritat, oi? Coses que els hi feien escriure i ells no ho sentien. I t'expliqui coses, una carta, no massa cosa, perquè tampoc els hi devien deixar massa cosa, oi? Però hi ha un bon d'allò de cartes, totes seves, que totes s'han guardat sempre. Allí. I què pensa que els nets ara vulguin sabia què va passar i intentar recordar? Què en pensa vostè com afectada directa? No, jo em penso que bé, que ho vulguin saber, que ho vulguin saber què és el que va passar i el que va deixar de passar, oi? Perquè dalt tenim un llibre que hi ha, doncs, que és sobre la Guerra Civil, que hi ha els noms de tots els de Conesa, doncs, dels que van agafar, dels que van matar i de tot. Aquell llibre també els hi vam comprar i el tenen dalt. El tinc, no l'has vist mai? Sí. Sí.
Com es porta això durant els anys, aquest tema? Què creu vostè? Es va portant, perquè les coses van passant, però poder ho portava més bé anys enrere que no pas ara, perquè ara ets més gran i va reflexiones i penses què és el que va arribar de passar. Oi, penses què va passar. Com era el treball d'una nena joveneta així, el dia a dia a Conesa, com era? El dia a dia, quan no ens feien anar al tros, aixecat, fer la feineta de la casa, que va t'ensenyaven a cosir, això sí, t'ensenyaven a cosir, perquè a més de cosir, si no sabies cosir no sabies fer res, aquí, oi? Però quan se tractava d'anar a segar, tenies d'anar a segar, tenies d'anar a batre, batre, tenies de treure herba, treure herba, i si tenies d'anar darrere el carro a buscar garbes, a buscar garbes, i aixecar-les, i carregar-les, perquè més o menys llogats ja no podíem tinguer, doncs ho havíem de fer altres. Al darrere. Doncs de Cal Martí, que allà em va néixer, i a Cala Pilar es tocaven els focs, eren així l'un darrere de l'altre, oi? I a la millor passava hi alguna cosa, avions, i ara vespre teníem el foc encès, i el Mariano ens trucava. Nena, surt a la finestra, que d'allò, pagueu el foc, que passen els avions, oi? I bueno, i ens ajudaven, i tot això, que a vegades amb ells també els hi convenia, perquè al Mariano li agafaven molts atacs de mal de pedra, el senyor, sí, molts. I a la Pilar, Carme, corre si em vinguessis a ajudar. I la mama hi anava, i l'ajudava, i no sé si el posaven amb uns banys d'aigua, oi? I li passava. La mama hi venia molt, també, quan la cridaven hi anava. Però doncs nosaltres també molt contents d'ells, tants dels uns com dels altres, tots, oi? Com era la Pilar, aquesta, la dona de Mariano? Molt bona dona hi eren, sí. La seva germana, la Conxita, també. Tenien botigueta, sí, sí, sí. Jo sempre havia vist botiga. Una botigueta petiteta baix, sempre, tota la vida. Hi havia vist una botigueta allí. I a Mariano com era físicament aquest senyor? Un home alt, com en Jaumet. Era un home molt alt, oi? I ell anava a proveir cada setmana a Valls, dues vegades a l'estiu i una a l'hivern, amb el carro i les mules. I a vegades quan arribaven, que es tenia de descarregar el carro, com que hi havia la Carmeta, doncs que som més o menys de la mateixa edat, llavors els ajudàvem a descarregar el carro, perquè enciams i tot el que fos, i caixetes i coses. Oi? Doncs els ajudàvem i ho posaven dins, i ja està bé. Oi? No, també era un home molt bo. Com eren els hiverns aquí a Conesa? Els hiverns bastant crus i freds. Els passaves dins a casa. Esperaves el diumenge, quan eres jovenet, esperaves el diumenge, perquè doncs a passeig no hi podies anar, perquè llavors feia fred. La millor la tarda es posàvem en un raconet al sol i al vespre s'hi ballaven una estona, jo, a veure com ballaven, i cap a casa i a dormir. No fèiem res més. No sortíem, no anàvem enlloc. Després, que es feia més cap a l'estiu, quan érem ja més grandetes, que ja teníem 16 i 17 anys, ens deixaven anar si anaven a jugar a futbol. Ens deixaven anar a veure-ho. Que marxàvem tots amb un camió, no amb un cotxe, no amb un camió. Homes i dones, tots junts. Per la comarca? Sí, o a Rocafort, o a Sarral, no me'n recordo. Doncs anaves així. I per les festes majors, quan ja érem més grandets, si ens deixaven anar a saballar, anàvem a Fira Santa Coloma, festa major segura, a Rocafort alguna vegada, i era aquesta la nostra distracció. Ballar sardanes ho feien, per què? N'hi havia que sí, jo no havia ballat mai. Per ballant, de dir una cosa en ballen cada diumenge, no. Hi havia gent gran que en sabien ballar, sí. Però doncs, jo no me'n recordo, jo no vaig. Com era una festa major conesa quan vostè era joveneta? Oh, eren molt maques i llavors hi havia molta gent. Doncs es feia la missa, es feia el concert, a la tarda ball de tarda, a la nit ball de nit, que durava dos o tres dies. Es feia molt bona festa major el novembre. No, ara per la Mare de Déu d'agost no se'n feia. Quines festes més hi havia, així remarcables i boniques? El 20 de maig. Era una festa molt maca, que feien la comunió a la canalla,
ja. Pasqua, esperaves la Pasqua, esperaves el 20 de maig. La Mare de Déu d'agost, però no es feia tanta festa, ja, perquè es batia, llavors hi ha festa poca, oi? I la festa major, d'hivern, i acabat, mira, el Nadal, esperaves el Nadal, però per poca cosa. No hi havia regals ni hi havia res, llavors. De regals no n'hi havia, ni per Nadal ni pel Reis, poca cosa. Per ningú? O... No se'n feien de regals perquè no es podia. Volia més que ens donessin un bocinet de pa que no pas un regal. Oh, era així, no. Jo no em recordo per Nadal haver tingut mai cap regal de jove ni res. Durant aquesta època així, al principi del franquisme, que era vostè joveneta, notava un ambient crispat al poble o no? Tot tirava bé? No, em sembla que no. Vaja. Veies allò, la gent, el diumenge, el que no anava a missa i era el tros a llaurar, si era un home, el feien plegar i el feien anar a missa. Això sí, a missa sí tenia d'anar. Havies d'anar a missa perquè manaven que tenies d'anar a missa. Com eren els capellans d'aquella època? Llavors, aquí que em vam conèixer, tres o quatre, doncs, bueno, semblava, n'hi va haver un, que es deia mossèn Benjamí. Aquell home, si quedàvem sense mestre, ens feia col·legi d'ell. Aquell ens en feia, ens feia una mica de col·legi d'ell, oi? I després l'altre que hi va haver, ja, doncs, és un home molt, molt capetxano, l'altre. Perquè hi havia vegades que venia aquí a casa, i quan el sentíem ja el teníem dintre el menjador. Vinc a tallar amb els cabells, deia. Bueno, vale. I la sogra sempre tenia... A l'hivern, raïm penjat, i quan se'n donava en compte ja se l'havia menjat. Aquell és molt xocant, sí. Deia, és bo, eh? És bo, anar-lo tallant, anar menjant. Aquell, doncs, no. Llavors, tant mossèn Benjamí com aquest. Primer em penso que n'hi va haver un altre, però aquell no va seguir aquí, devia pujar de... No sé, de les piles, poder deien que pujava, llavors no n'hi havia. Em penso que el primer capellà que hi va haver va ser mossèn Benjamí, que aquell hi va ser molts anys. Aquell molts anys hi va ser aquí. I amb la Guàrdia Civil, alguna experiència o no? No. No tenia cap problema? No. La Guàrdia Civil, una vegada que van pujar, que a mirar a veure si la gent amagava en grau, coses així, em sembla a mi, oi? Alguna cosa així. I esclar, tothom n'amagava el que podia, però no tinguer de pagar. I llavors... Jo a casa no sé per què, trobant-lo el devien trobar. No sé si ens van posar una munta de 500 pessetes. I ara mort el meu avi, que es deia Pere Canals. I el meu germà també Pere Canals. I llavors un noi aquí al poble diu, oh, diu, com voleu que us ho pagui? Diu, si el Pere Canals és mort, una persona morta no pot pagar, diu. I llavors ens ho van treure, que era també un veí de davant de casa, oi? Diu, com voleu que us ho pagui si és mort? Els morts no paguen, llavors ens ho van treure. I llavors ja eren molts quartos. Vostès al poble parlaven sempre en català o en aquella època es parlava en castellà? No, nosaltres parlàvem sempre el català. Nosaltres sempre, ara, si hi havia algun castellà, li tenies de parlar de la manera que podies en castellà, oi? Però doncs llavors no n'hi havia molts, poca cosa de gent castellana. I la missa, recorda si era en català o en castellà? La missa, llavors, la deien en llatí, oi? Sí. I el sermó? Ho recordes? Català. En català. Sí, sí. No em recordo que es hagués fet en castellà, jo. Això no me'n recordo. Em penso que el feien en català. Ja dic, ets jovenet i moltes coses ja... No te'n recordes. Vostè que ha viscut, coneix amb molta gent, un poble viu, la gent que va marxar als anys 70, quin futur li veu al poble de Conesa, vostè? Que va quedant sense gent. Que el dia que anem marxant els més grans que hi som, hi haurà moltes més cases tancades. Perquè quantes cases hi ha a Conesa que hi ha una persona sola? N'hi ha moltes, oi? I a pensar que el nostre carrer, a l'hivern, marxem nosaltres i marxen tots els de baix a Cal Preixana i deu quedar una dona sola.
cap allà al carrer l'Enreballa, hi deu quedar una família. Al dins del poble no hi quedi ningú. Ara l'estiu encara, però l'hivern què? Passes pels carrers, ja podries cridar auxiliar, que no sentiria ningú. Jo no... I jovent no n'hi ha. Perquè el jovent s'ha anat casant, han marxat. Si el jovent, doncs, els nostres fills fossin a Conesa, sí, hi hauria gent, però de l'edat dels nostres fills i una mica més grans ja no hi ha ningú. Tots fora. I per acabar, hi ha alguna cosa més que volgués explicar d'aquesta època? No, no ho crec. Perquè... Algun tema que hagi quedat penjat? No. No, perquè, doncs, del meu pare ja t'ho he explicat. I... El de més. Tots anem fent. Et aquí. Doncs moltes gràcies. No hi ha de què.